Begoña, estem a dos comarques, aquesta és la zona que tu estàs coordinant, són dos comarques que és la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. Quines són les línies estratègiques essencials que esteu treballant des dels ajuts líder? Temes d'ocupació, suposo, no? L'ocupació és fonamental, no? Sí, bueno, més que res, quan vam fer tot el tema de l'estratègia de manera participativa al territori, una de les coses que ja ens va sortir és que havíem de treballar sobretot amb el tema de les oportunitats d'ocupació, perquè era un territori que estava disminuint amb el tema d'ocupació. I llavors, per a poder potenciar tot aquest tema, treballem en 3 àmbits, principalment. Un dels àmbits és el tema dels ajuts directament líder, que són ajuts a la creació i a la millora i ampliació de negocis, com per exemple un dels que ja estem aquí en aquest moment, que és el celler de Tària, que va demanar aquesta inversió per un tema d'ampliació. Llavors tenim una altra línia, que són els projectes estratègics de territori, que principalment hem treballat amb el GR99, a la Ribera d'Ebre, i aquí hem treballat amb tot el tema de la promoció de la garnatxa blanca a la Terra Alta, que aquí a la Terra Alta hi ha un terç de la garnatxa mundial. Sí, precisament és molt significatiu aquí, no? Sí. I després, amb el tema dels projectes de cooperació, que participem amb els altres projectes de cooperació que fan els altres grups líder, nosaltres coordinem el projecte de cooperació Covocat Rural, que també va en la línia aquesta de fomentar el tema d'ocupació. Llavors, des que vam començar fins ara, estem més o menys a un 20-22 espais en territori rural, que en territori rural... Déu-n'hi-do, no? És moltíssim. Costa, perquè a més, a Barcelona és agafar un espai, l'especialitzo i ja està. Al territori rural, espais és el que ens sobren, però el que ens falta és gent. Llavors va ser un repte molt important al principi, al començar, perquè vam dir com fem per trobar les persones que poden treballar amb coworking. Llavors, a l'hora de treballar en tema de coworking, sobretot són, el que dius tu, normalment són gent jove, gent preparada, però que treballa a través de les TIC i que és igual treballar aquí com al Japó demà, com a Berlín passat demà. Llavors, per a nosaltres era principal tot el tema de la comunicació i que en aquest cas aquí... Bones infraestructures tecnològiques, no? Això és superimportant al territori rural i això és una cosa difícil, però s'ha d'apostar per això. Perquè és clar, les grans operadores, Begoña, les grans marques que tots coneixem d'operadores de telecomunicacions, no aposten per al territori moltes vegades perquè no li surt a compte. Diu, escolta'm, sou 1.500 persones i m'he de gastar uns calés en infraestructures immenses, no ho compenso, no? Per tant, ho ha de fer algú altre. En aquest cas, l'administració ha d'anar una mica al darrere, però, clar, si volem crear territoris rurals amb oportunitats i competitius, si no apostem per tot el tema d'aplicar tota la tecnologia, no ho sabem mai. Llavors, Covocat Rural per nosaltres el que hem volgut també és no només ser espais que estan en territori rural, sinó ser una xarxa de tots aquests territoris. És un àmbit de relacions. Molt bé, i com dient, si jo soc una persona que m'encarreguen un projecte i és un tema d'arquitectura i jo soc arquitecte però m'estan encarregant un tema de 3D i jo no porto 3D i a més l'he de presentar en un format que jo no sé, doncs poder fer entre diversos professionals un projecte que permeti que aquests puguen... Co-creació. Molt bé, i puguen treballar al territori rural i no tinguin que marxar del nostre territori si realment el que volen és viure aquí. Jo sempre ho dic, hi ha gent que ha de marxar, perquè hi ha gent que, cada un ha de respectar les seves coses, però han de crear oportunitats per a la gent que es vol quedar. Absolutament. Escolta, quants projectes us arriben cada any, a tu concretament, a tot el teu equip, quants us venen, quantes sol·licituds d'ajuts líder i finalment quants tenen cabuda cada any? Doncs mira, de les convocatòries que hem tingut fins ara, que han sigut 4 convocatòries, la primera, que vam tenir un impàs, van entrar 65 expedients. És moltíssim, això. Sí. Com hi ha l'impàs aquest que vam estar sense anys i després aquí a la Terra Alta, per exemple, tot el tema del sector vitivinícola té molta petició en tema líder. Llavors, la primera convocatòria vam tenir aquests i finalment vam poder subvencionar 22. Llavors, nosaltres no hem tingut, vull dir, per la dotació que tenim pressupostària, a vegades no podem auxiliar tots els expedients i llavors establim uns criteris que són criteris una mica de territorialitat, de poder estar en reserva de la biosfera, criteris que són territorials perquè el que volem també és que hi hagi sinergies. Valorem sobretot que el promotor creï sinergies amb altra gent del territori, és a dir, el que dèiem, per exemple, si tu fas un tema de no turisme i ets un celler, doncs poder vincular-te amb un tema d'un restaurant, poder vincular-te i fer una paqueteria conjunta perquè això fa que el territori vagi creixent i a nivell turístic. Vertebrar el territori. Això és important perquè
Si pocs que som... Que no siguin iniciatives allò bolets, Molt bé, sinó que tot estigui vertebrat, tot estigui en vinculació, no? I saps què passa? Que si pocs que som, tampoc no anem una mica coordinats, això al territori rural també, crec que a l'urbà també, la cosa que a l'urbà hi ha tanta gent que no en tenen dones, però al territori rural estem acostumats moltes vegades també que tot costa molt. Sí. I llavors la gent, això de crear, co-crear, compartir, és un tema que... Un paradigma que va arribant a poc a poc. Sí, però bueno, jo crec que, sobretot, la gent jove que ve, que ha voltat, que té ganes d'instal·lar-se, sap que només se pot treballar així. I a més, avui en dia, el que diuen, el món és global. Al ser global, o tens clar que tot té cabuda, perquè si estàs a la teva parcel·la, malament. I llavors, en les altres convocatòries hem tingut ja uns 35 expedients i més o menys ha sigut entre 11 i 14 expedients. Però amb el període passat, pensa que a nivell de la comarca de la Ribera i de la Terra Alta va haver una inversió quasi de 12 milions d'euros a nivell de territori i en tema líder vam arribar a subvencionar quasi uns 4 milions d'euros. I tot això és una mica l'energia que es dona per a totes aquelles empreses que volen seguir invertint al territori, que volen continuar. Ells agraeixen molt també tot el tema del líder perquè ells moltes vegades sense aquest ajut igual no tirarien endavant o dirien, bueno, jo estic en stand-by. S'aturarien els projectes, s'allargaria molt la mateixa situació, perquè sigui dinàmic cal una empenta i una ajuda. Sí, ells agraeixen molt aquest tema i després, bueno, gent que, el que diem, al territori rural, hi ha gent que no està acostumada moltes vegades a fer tot el tema d'estos passos, estos papers, i sempre la gent diu, hosti, si no haguessis estat vosaltres al darrere, això... M'hagués perdut pel camí. Perquè som una mica també com a tutors d'aquestes persones que venen, no? Fer una mica de coaching, fer un acompanyament, no? Sí. Llavors el que tenim clar és que la massa crítica la gent la tenim a la ciutat i ara engeguem 2 projectes... Com fer atractiu el territori, no? Molt bé. Perquè, bueno, a vegades diem que sembla que no sigui que la mateixa distància sigui igual d'aquí a allí, no? Llavors, ara hem tret un vídeo perquè fem 3 experiències. No li diem 3 paquets turístics perquè no és vindre aquí i fer un paquet turístic, sinó per nosaltres són 3 experiències que li diem Rural and Go, perquè són experiències vinculades a l'espai de coworking amb visitar el que diem productors, promotors del territori on t'expliquen la seva història. Realitats reals concretes, no? Molt bé, és a dir, vindre aquí que t'expliqui una persona la seva realitat, això, si tu vols contratar un paquet turístic, això no ho tindràs. Això t'inspira, no? Per dir, jo potser puc ser jo el proper, no? Molt bé, o jo puc anar a aquell territori on hi ha un espai, que ara per exemple estic ubicat en algun lloc de Barcelona, però hi ha un espai, hòstia, a més tinc el territori rural que jo vull estar part slow, estar part tranquil·la, és algo que jo tinc ganes que ja fa temps que m'anava pel cap. A vegades parlem amb gent i ens diu, hosti, és que jo vull fer un canvi de vida, però hasta que la gent no dona aquest pas... És una manera de dir, mira, el pots materialitzar a la Terra Alta. I ara estem una mica amb això, tenim 3 experiències, una a la Lurgers Cerdanya i l'altra a lo que és Ribera de Terra Alta i Baix Ebre Montsià. L'any que ve volem seguir amb això. I també estem fent un paquet de Rural Pass, que la idea és crear com una espècie de passaport entre espais de coworking rural i urbà. Molt bé. Vale? Perquè un pont de comunicació. Tant com perquè és el que diem, com la massa crítica està allí, molts dels que treballen aquí tenen clients en ciutats. Llavors volem que ells puguen anar allí a atendre els seus clients i els d'allí puguen venir aquí. Un flux d'anar i venir. Molt bé. I bueno, és una mica ara les idees que tenim. Molt potent, tot això. Ens agrada, la veritat és que ens agrada perquè veiem que és una sortida important i que per a nosaltres, el que deies tu, és a dir, és que vingui gent, però és un tema de retenció de talent, perquè la gent que sol venir a espais és gent en formació, gent preparada, gent que és freelance, que ha treballat i llavors aporten molt coneixement a nivell rural. Hi ha molt enriquiment. Sí, bueno, per a nosaltres, jo crec que una de les coses importants, perquè a vegades els territoris rurals es fan el plantejament de ha de vindre gent, però jo crec que és molt important saber quin perfil de gent vols que vingui. Claríssim, és triar molt, és fer les coses amb cap, amb seny i una mica amb estratègia. Sí, sí. És una mirada estratègica, no? Bueno, i llavors, a nivell d'ajuts líders, és el que t'he comentat de les convocatòries i que estem contents perquè aquest període quasi que anirem al mateix, en inversió i subvenció, el que et deia abans, jo crec que arribarem quasi a uns 3 milions d'euros de subvenció. I després hem treballat en 2 projectes estratègics, que a la Terra Alta, sobretot amb el tema de la garnatxa blanca, perquè l'any passat es va fer el concurs mundial de garnatxa, aquí a la Terra Alta, i a la Ribera d'Ebre hem treballat molt amb el tema del sender de gran recorregut, que és el GR99, perquè és un recorregut que està allí, però que a vegades la gent del territori no l'aprofita, no el coneix, i llavors
si tu no coneixes el teu territori vol dir que no el pots difondre a la gent de fora. I hem treballat una mica amb les diagnosis, hem fet caminates populars i hem fet 3 recorreguts de diferents índoles, és a dir, per famílies, per a gent que ja li agrada caminar allò a fons, perquè si la gent ve al territori pugui fer aquests 4 recorreguts. Déu-n'hi-do, Bueno, a veure, en això estem. Bueno, és que ens estimem molt el territori i la idea és aquesta. Molta energia, moltes idees, molt futur. Begoña, llarga vida al territori. Això espero. Gràcies.